Benvinguts a Busca'm al bosc. Avui des del camí de Sant Segimon. Mireu, he vingut fins aquí per parlar-vos dels endemismes, de les espècies naturals endèmiques. Què vol dir això? Doncs que només creixen en un lloc concret i determinat del món. Cada parc natural, cada zona del món té algunes espècies que són úniques d'aquell lloc. I això passa aquí, en aquest massís, en el massís del Montseny. En el parc natural del Montseny, degudes a les seves condicions climatològiques, d'ubicació i ecològiques, tenim dues, un animal i una vegetal. El tritó del Montseny, descobert l'any 2005, i aquesta herba que us mostro avui, la herba de Sant Segimon, descoberta pel botànic Eudald Vayreda, ja durant el segle passat. Com podeu veure, és una herba que creix enmig de les escletxes de les roques silíciques. És així com viscosa, no? I té unes fulles petites, una mica crasses, a la base. Us l'ensenyo perquè és única, només creix aquí, al Parc Natural del Montseny. I em feia molta gràcia ensenyar-vos-la, no? La herba de Sant Segimon es diu, la saxifraga vairedana, per si la voleu buscar i consultar. És molt bonic perquè ara, a la primavera, està sorgint per tot arreu. Si us hi fixeu, creix com en forma de petits coixinets al llarg de tota la roca. Són unes floretes blanques, així com en forma de tub. I bé, és una altra de les exclusivitats, a part del paisatge espectacular, que tenim en aquest parc natural, al qual estic tan agraïda de poder venir amb tanta freqüència. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.